Bona tarda, benvinguts a la primera sessió de la subxarxa de coordinació digital. Hem canviat d'acrònim, ja no es diu CDC, es diu COOR, per un tema de formació, que és necessari. En el moment que canvies les hores, doncs canvia això. I bé, donar-vos la benvinguda, bon inici de curs i bueno, aquesta sessió la conduirà el company de l'àrea de cultura digital, Rafa Barrechina. Val? Bona tarda, Rafa. Gràcies, bona tarda, Xavi. Endavant, ja podem començar quan vulguis. Bueno, i saludar la Brisa, sobretot, la nostra intèrpret de signes. Molt bé. I endavant, Rafa. Doncs moltes gràcies. Gràcies, Brisa. Intentaré anar a poc per marcar el ritme bé. És un plaer estar aquí, és un plaer presentar-vos la subxarxa. Absolut respecte a tots vosaltres com a coordinadors digitals de centre i arrenquem la primera sessió, avui 18 de setembre del 2025. Si heu arribat aquí, significa que ja coneixeu aquest enllaç i aquest canal de YouTube, per tant, arrenquem amb la subxarxa. Teniu la subxarxa dintre del nus al xat obert, aquí, a jan.cat/cc-chat. Recordeu que abans d'obrir un tema nou podeu veure si el vostre tema ja està encetat, ja està arrencat, i llavors podeu posar algun comentari o simplement votar aquell tema perquè creieu que és interessant, i al final de tot el Xavi i jo li donarem resposta a tots els temes que puguem, i els temes que no puguem donar resposta avui, per exemple, per temps, us respondrem durant la setmana. Presentació de la subxarxa. Aquesta subxarxa està adreçada, dirigida a coordinadors i coordinadores digitals dels centres educatius. Des de Cultura Digital pensem que és un les coordinacions més importants dels centres i esteu aquí recollits i intentarem fer-ho el millor possible per facilitar la vostra tasca. Els objectius són molt similars als del curs passat, hem afegit alguna cosa, informar de l'estat de qualsevol novetat que hi hagi, avui ho farem. Evidentment, ha aparegut un tema d'intel·ligència artificial que intentarem tractar a cadascuna de les subxarxes. Recollir les vostres demandes, ja sigui aquí a través del xat o ja sigui als seminaris territorials presencials. Informar dels temes tractats a l'altra subxarxa de la COM, de la Comissió Digital. I, per últim, crear una xarxa professional, docent, de tots nosaltres, amb aquesta eina que és el NUS, que és on ens veurem allà i respondrem tots els dubtes que tingueu. La certificació d'aquesta subxarxa 25-26 consta de 25 hores. L'any passat hi havia un artefacte, es va fer una consulta, i llavors, en comptes d'aquest artefacte, aquest any, són aquestes 25 hores, que són 20 hores dels seminaris, 10 hores d'aquestes sessions via web, amb el 100% d'assistència, és amb horari de tarda i també podeu veure per diferit, i 10 hores amb el centre de recursos d'assistència del 80%, és a dir, de les 5 sessions podeu faltar una, segur que les 5 són interessants, però l'assistència és del 80%. Aquí heu de consultar el vostre centre de recursos quina és l'horari al dia per fer-les. I després la participació en el NUS es comptabilitza en 5 hores i és necessari aquests 15 dies visitats, llegir 60 temes i 200 respostes. Això properament hi haurà un enllaç en línia, això ho detallem una mica més a la següent diapositiva. Es tracta de visitar-la 15 dies, això és molt fàcil, només que accediu de tant en tant ja ho tindreu. L'algoritme de la xarxa detecta comportament pocs humans, és a dir, si accediu i sortiu de seguida és possible que no compti com un accés. Llegir 60 temes, llegir significa llegir, no cal crear els 60 temes, i llegir 200 respostes, podeu donar-li un like, un cor a cadascuna de les respostes que us agradin o que siguin d'interès. Així evitem les típiques respostes de m'agrada, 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 i amb el cor
és molt més àgil. Compte que, amb això que despistava i no deia, que no es comptabilitzen les lectures des de correu electrònic. Si teniu sincronitzat el NUS perquè us arribin tots els missatges que vulgueu al correu electrònic, llegir el vostre correu electrònic no és suficient com per llegir els temes i les respostes. És a dir, heu d'accedir al NUS per comptabilitzar aquesta informació. El calendari d'aquesta subxarxa. Tenim 5 dates, aquestes que tenim aquí, la primera és avui, el 18 de setembre del 2025, fins al 14 de maig del 25. Aquestes són les 5 sessions. I aquestes 5 sessions van acompanyades, normalment és una setmana o 2 setmanes posteriors amb aquesta sessió que estan fent avui, amb el centre de recursos. Aquí cadascú de vosaltres heu de consultar el vostre centre de recursos per saber les dates i les hores. Respiro una mica, Brisa, anem bé? Perfecte. Com em puc inscriure, si és que no ho esteu encara, a la subxarxa? Heu d'anar al cercador d'activitats, l'enllaç el teniu aquí, properament penjarem la diapositiva, la presentació de diapositives i podeu accedir o poseu a Google cercador d'activitats, filtreu pel vostre centre de recursos i allà on posa nom de l'activitat poseu subxarxa de coordinació digital. Llavors us apareixerà la imatge que teniu a la dreta de subxarxa i allà amb el vostre DNI podeu accedir a la inscripció de l'activitat. Perfecte. Coordinació digital Novell, coordinador digital Novell, coordinador o coordinadora. Si sou nous amb aquesta coordinació, doncs benvingut. Estic convençut que aprendreu moltíssim, estic convençut que ho fareu molt bé i tot i que hi ha gent aquí que és ja antiga i que porta molts anys, és necessari dir això, aniré molt ràpid, perquè aquestes persones tinguin una referència d'on anar en cas de dubte. Els que sou vells, tot això ja ho sabreu, però aniré ràpid. Són 5 enllaços, les 5 referències que us donem. La primera és on està la informació de coordinació digital, la teniu a la web de Digital, a dalt al menú en negre, que està enquadrat de color vermell, coordinador digital. Allà teniu molta informació en relació a la coordinació digital que feu. Un altre dels enllaços importants amb aquesta web és tot l'ecosistema digital d'equipaments i infraestructures. Allà podeu trobar informació relacionada amb ordinadors, amb wifis, amb robòtica, amb panells digitals, amb la maleta audiovisual. Tota la part de hardware, diguem-ne, està allà posada amb aquesta web i que anem actualitzant a mesura que, per exemple, de panells anem actualitzant a mesura que anem tenint noves informacions. Després hi ha una guia molt important amb 10 punts, que és aquesta d'aquí, on és gairebé de lectura obligatòria, amb molts enllaços, però feu un repàs de quines són les funcions de la coordinació digital, aquesta que entomeu aquest any. La subxarxa, que és on estem, si esteu aquí escoltant-me, doncs fantàstic, significa que heu començat amb molt bon peu i això és una molt bona senyal de la vostra tasca. I, per últim, la coordinació digital, la xarxa NUS, que és la xarxa on ja us podeu presentar i on podeu preguntar a qualsevol dubte amb aquesta xarxa d'aquí. Perfecte. Ara el Xavi ens explicarà coses relacionades amb els ordinadors. Molt bé, moltes gràcies, Rafa. Anem a la part d'ordinadors. Hem tingut un inici de curs una mica mogut amb l'Índic. Anem a veure una mica la situació. Primer de tot, un recordatori. Això tenim bastants coordinadors novells i fem un repàs ràpid del que cal fer a l'inici de curs. El primer és primer donar i després recollir la carta de compromís de bon ús dels equipaments dels ordinadors a alumnat i docents.
És important que les famílies tinguin consciència de que s'ha de tractar bé aquests equips, que els alumnes siguin conscients. Després, assignar l'ordinador al nou alumne o al nou docent en l'Índic. Això ens permet, en els equips Windows, que l'usuari pugui instal·lar aplicacions mitjançant el portal d'aplicacions, el Company Portal, i també permet que després d'un temps d'ús d'aquest equip s'esborri el perfil anterior de l'usuari anterior. Això ara està automatitzat. Fa uns cursos s'havia de resetejar tot, s'havien de restaurar tot, i era bastant complicat. Ara això ho hem simplificat. Continua igual que l'any passat, no heu de fer res, només assignar-los i ja està. I per últim, entregar l'ordinador a l'usuari. En l'índex s'ha de posar l'estat entregat. I en el cas dels Windows heu de fer un cert seguiment. Si veieu que us surten molts equips sense ús, vol dir que aquests equips segurament no s'estan sincronitzant. Us hem deixat aquí un enllaç. Ara publicarem la presentació, que ara la posem en públic. Una de les novetats de l'Índic és que hem incorporat un quadre resum de comptadors, el que esteu veient aquí en pantalla. Aquests números es podien obtenir via filtres, però era una mica enrevessat i de vegades això donava alguns problemes i malentesos. Aquest comptador bàsicament el que diu és el nombre d'equips que tens i el nombre d'alumnes que tens. Bàsicament és aquesta relació. Podeu veure dos grans grups, grup docents i grup d'alumnat, i dintre del grup d'alumnat, primària i ESO i postobligatoris. En el cas dels docents, correspon, què vol dir? És els col·lectius dintre dels docents i també d'altre personal, que no és docent però també està en el centre, al que li correspon un ordinador. Després tenim els equips desplegats, que compleixen els criteris per tenir un ordinador. Els equips desplegats des de l'inici del Pla d'Educació Digital. La resta d'aquests equips, és a dir, si agafem els equips desplegats i li restem als equips que us corresponen, aquí podeu veure el número d'equips que en principi us sobren. Aquí, en aquest cas, es van desplegar 5, us corresponen 99, entre cometes sobren 6 ordinadors perquè ha hagut una baixada de grups o el que sigui, i això ha fet que hagi variat aquest número. I després us hem posat un indicador aquí, un comptador de referència d'equips sense ús, perquè ho tingueu en compte. Aquest número hauria de ser molt baix, 0 o molt baix. Per fer una petició d'equips, l'únic comptador que tenim en compte és aquest que diu equips excedents. Si aquest comptador és positiu, no podreu demanar equips per a aquest col·lectiu, perquè en teoria teniu més ordinadors del que us toca. Si el número és negatiu, com aquí, podeu demanar aquesta quantitat d'ordinadors. Si passem a l'alumnat, ja veieu, tenim 478 alumnes, des de 5è fins a la quart de l'ESO, i hem repartit 477, amb la qual cosa falta un. És el que podríeu demanar. Postobligatori és només a nivell d'informació, perquè no es poden demanar equips per postobligatori ja des de fa diversos cursos, que ja no es reparteixen ordinadors de batxillerat ni de cicles formatius. Es van repartir en un període molt concret, en pandèmia i postpandèmia, però ja diem, els 2 últims cursos ja no s'ha repartit i aquest any tampoc. I tenim també com a referència el número d'equips sense ús. Compta amb això dels cicles formatius, perquè sí que es repartirà a la FP bàsica, però no es repartirà ni a cicles formatius de grau mitjà ni a cicles formatius de grau superior. A la FP bàsica sí. Ja us donarem més informació quan tinguem la previsió de quan arribaran. Tema Índic. Hem tingut bastants problemes, molt concentrats en 3 dies, des del dia 2 al dia 5, on el sistema no funcionava, s'enfonsava, cada 2x3 donava errors. Les raons són diverses, tècniques encara s'estan estudiant,
Aquí podeu veure algunes de les coses que ens passaven. Es van afegir algunes noves funcionalitats i consultes bastant complexes i això, doncs, bueno, tot i que es van fer proves i proves amb bastants usuaris, però no es va fer proves amb tants usuaris com van entrar entre el dia 2 i el dia 5. Val? Es va consultar con un administrador de bases de dades extern, un expert que ha optimitzat aquestes consultes. Ja podeu veure que ha millorat força el sistema, es va ampliar el maquinari, bueno, es va fer una mica de tot. Gabinet de crisis ara està funcionant raonablement bé, ¿vale? No és el més ràpid, no és un Ferrari, però bueno, funciona. I hem tingut que posposar una de les funcionalitats que volíem treure ara al setembre de les peticions múltiples. No? La majoria de centres no necessiten fer peticions múltiples perquè és això, tenen 2, 3, 5 alumnes nous, 2 docents, però clar, hi ha alguns centres que tenen grups nous, clar, si has de fer 20, 25 peticions, doncs és bastant farragós. No? De moment no està activat per tema de que hem d'estabilitzar el sistema i la data prevista és el dimecres vinent, el dia 24, però s'ha de veure com evoluciona el sistema. Val? A diferència de cursos passats, ara serà un procés continu, ja no hi ha procés de regularització matrícula viva, sinó que vosaltres, a mesura que aneu necessitant ordinadors, doncs aneu demanant-lo. Vale? De moment no es pot demanar per primària, val? Perquè estem prioritzant secundària. Val? El tema logística a inici de curs és molt complicat, s'han de repartir moltíssims ordinadors a moltíssims centres dispersos i llavors no dona el servei per repartir-los tan ràpid i llavors es prioritza secundària. Més endavant s'obrirà el procés per primària. Vale, pendents de reparació. Queden més o menys uns 4.000 equips pendents de reparació del curs passat. El 90% d'aquests equips es van obrir al juny, val? Perquè és lògic perquè és quan feu el recompte bueno, tots els alumnes us tornen als ordinadors, llavors vosaltres els mireu i veieu quins estan en bon estat i quins no. Però encara i així tenim algunes incidències antigues de l'abril, del maig, que encara no s'han reposat. Vale? Estem intentant prioritzar-les, però hem de diferenciar dos tipus d'incidències. Les incidències que són per garantia, que aquestes són molt ràpides perquè el fabricant et proporciona un ordinador, mentre que les que són per mal ús o per trencaments i que no entren en garantia, aquestes s'ha de recuperar un ordinador, s'ha de restaurar, no restaurar, sinó reensamblar un ordinador, s'ha de reparar un ordinador per poder tenir un recanvi, no? I això és lent, és bastant lent. Per això alguns de vosaltres teniu alguns pocs ordinadors més antics del juny. Val? Vale. Una cosa també a tenir en compte és que estem prioritzant aquells centres que no tenen equips disponibles. Val? Com hem vist abans, hi ha alguns que tenen alguns ordinadors de més, doncs aquests centres prioritzem els que no tenen aquests ordinadors de més i estan a zero, no? En el balanç estan a zero. Vale, una altra cosa que ens ha arribat és que el sistema tampoc ho posa fàcil, s'ha de reconèixer. Però a Atom de vegades us arriben alguns missatges que donen la sensació de que us han tancat les incidències que vau obrir al juny. No? I això genera una mica d'alarma de dir, ei, aquí no ha vingut ningú i m'han tancat les incidències i aquí ara haureu d'obrir una altra incidència perquè ja la vaig obrir al juny. No? No, en realitat no s'estan tancant les incidències. Val? És un missatge informatiu que sembla que et tanca la incidència, però en realitat no ho és. Ja hem dit al proveïdor a veure si això ho podem canviar, però mentrestant, vosaltres simplement, això és lo important. Val? Oblideu-vos d'aquests missatges i aneu a les vostres sol·licituds, on diu les meves sol·licituds, i mireu activitat en curs. Aquí heu de veure les 5, 10, 12 incidències que tingueu obertes. Una caixeta per cada una de les incidències. Val? Si no estan aquí, llavors sí que han fet alguna cosa i podeu obrir una altra incidència, trucar, el que sigui. Però si estan aquí, tranquils, que significa que s'estan processant. Val? Molt bé. Simplement aquí us posem un recordatori, això ja ho vam fer l'any passat, perquè,
el proveïdor ens diu que sempre hi ha un percentatge de centres que no tenen els equips preparats, val? Dins de la caixa, amb els ACEs correctes, llavors intenteu ser curosos perquè hi ha un percentatge de recollides que no es poden fer, val? Perquè no estan correctes. Vale? Molt bé, doncs respirem una mica, vale? I passem a parlar del Workspaces Tech. Hem de continuar, és un procés continu en el que hem d'optimitzar al màxim l'espai que estem consumint, perquè si no això cada vegada va engreixant i ens haurem de gastar més diners en tenir emmagatzematge quan, si analitzem una mica, veiem que no s'està fent a l'ús del tot adequat. Val? Us poso un exemple. Hi ha molts usuaris, hem vist diversos perfils, no? I tenim els llistats on, fixeu-vos, aquí tenim 55 gigas ocupats, però és que 53 són fotos. Val? Clar, algunes fotos d'activitats escolars i tal, doncs entenc que pots tenir una sèrie de fotos. Aquestes fotos haurien d'estar en una unitat compartida del centre educatiu, no haurien d'estar en el teu compte personal en l'apartat de Google Fotos. Val? Llavors, aquí el que està passant és que tens les teves fotos personals moltes vegades de manera inconscient, és a dir, sense saber que les tens. Val? El tema és que quan tu sincronitzes el teu compte Xtech en el mòbil, si marques el check de Google Fotos, doncs totes les fotos que facis les tindràs també a Google Fotos. Val? Con la qual cosa, ja veieu, estem fent un ús no legítim perquè no està pensat per fer de backup de les nostres fotos personals. Val? Aquí us hem posat un enllaç de com treure aquestes fotos d'aquí. Val? És bastant senzill, bastant ràpid, com a mínim alliberar els vídeos i les fotos més grans. Heu d'anar a aquesta adreça, cliqueu aquí i us sortirà un llistat del top vídeos i top fotos d'ocupació. Aneu esborrant, aneu fent còpies perquè això al final serà insostenible. Val? Començarem a enviar correus avisant als usuaris que més gigas tenen en fotos. Val? I donant un plaç, i si no, doncs haurem de prendre mesures, com bloqueig del compte o baixar la quota a 30 gigas, mentre tothom està gaudint de 100, doncs tu tindràs 30 perquè no estàs fent un ús adequat, etc. Vale? Ja mirarem a veure com ho fem. No volem agobiar ningú, però comenceu a buidar fotos, vale? I a desincronitzar els mòbils. Vale, dels superconsumidors, que els hem donat molt marge, val? Hem baixat de 4.250 a 686, però encara tenim 685 superconsumidors. Què passa? Que una persona que té un tera de documents i fotos i tal, nosaltres no podem entrar a veure aquestes fotos i aquests documents. Vale? No podem entrar a veure'ls. Llavors, no podem discriminar si són vídeos i pel·lícules i sèries que deixo aquí o són vídeos d'algun tipus d'activitat important i tal. No? Això ha d'anar cap a les unitats compartides de centre. A lo que vaig, que estem donant una mica de marge als que més quota tenen, els que estan ocupant, per exemple, un tera, perquè comencin a buidar. Val? Perquè no és fàcil buidar un tera i quedar-se en 100 gigas i si et bloquegem el compte o si t'apliquem la quota de 100 gigas, no pots disposar de fitxers en aquest temps. Val? Llavors, no podràs pujar a afegir més fitxers i això és un problema. Val? Ara estem baixant la quota a la gent que té 120 gigas, 150 gigas, que això és ràpid de buidar. En resum, superconsumidors que esteu consumint moltíssim, comenceu a buidar perquè us començarem a baixar la quota a 100 gigas i llavors haureu de córrer. Val? Tema de les unitats compartides. Vam aplicar la restricció de que no es podien crear, de que els docents no podien crear unitats compartides, vale? Però abans de posar aquesta restricció hi havia moltes unitats compartides creades per part de docents. Això no ho podem sostenir, no ho podem tenir, val? I el que anirem fent progressivament és avisant-vos i dient aquesta unitat compartida la vas crear tu com a docent, has de moure el contingut a un altre lloc, perquè aquestes les anirem eliminant. Val? Donarem marge, donarem temps, però hem d'anar eliminant aquestes unitats compartides creades per docents. Ja hem fet
accions d'aquest tipus. Són personalitzades, us arriba un correu concret a vosaltres i us diu la unitat compartida, l'espai que esteu ocupant i el temps que teniu per buidar-la. Vale? Si són documents personals, heu de fer un backup i eliminar-lo. No el backup, no elimineu el backup, heu d'eliminar la unitat compartida. Si són documents o imatges de centre, els heu de parlar amb el centre i heu de moure aquests documents i imatges a la unitat compartida de centre. Molt bé, una cosa, no confongueu una carpeta, que és això, amb una unitat compartida, Són coses diferents. La unitat compartida és com un espai on a dintre tens carpetes i documents. Mentre que una carpeta compartida, doncs, bueno, també tens documents i pots tenir carpetes, ¿vale? Però és un altre tipus d'objecte. ¿Vale? Una altra cosa que us demanem que comenceu a fer és renombrar les unitats compartides de centre. Val? Heu de posar davant de la unitat compartida de centre el vostre identificador de centre, val? El codi de centre. Val? Per què fem això? Perquè el dia de demà, més endavant, en el full de ruta també tenim restringir el número d'unitats compartides de centre. Val? Perquè ara mateix un centre pot crear tantes unitats compartides com vulgui. I les unitats compartides a nivell d'amagatzematge ens suposen un problema. Val? De manera que no de manera immediata, però sí en el futur us direm, pots tenir 2, pots tenir 3, pots tenir 5. Val? I ara per identificar-les heu de posar aquest codi de centre. Vale? I ens podeu dir, i per què no les identifiqueu mirant al propietari i tal? Bueno, ho podem fer, però és molt més complicat que si poseu aquest codi de centre. D'aquesta manera garantiu que aquesta unitat compartida està com blindada i no la tocarem. Vale? Ni l'esborrarem, ni farem cap tipus de cosa. No? O sigui, renombreu-la, poseu-li el codi abans. Molt bé. Eliminació de comptes Xtec. Simplement un recordatori. Quan no hi ha un canvi, o sigui, quan no canvieu la contrasenya, se us envia un recordatori, se us envia un segon recordatori i si no feu cap canvi de contrasenya, el compte es bloqueja. Val? Aquest compte es pot desbloquejar des de la direcció del centre, utilitzant Gux, l'aplicació Gux. Això la direcció de centre ja sap com va. Si el compte continua bloquejant durant un any, el compte s'elimina. I atenció a el que hi ha aquí sota. S'eliminen tots els fitxers associats. Això pot ser un problema, no només per l'usuari que té el compte bloquejat i tampoc està molt preocupat perquè ha passat un any i no s'ha queixat, sinó per als documents que està compartint. Val? Aquest és el problema. Llavors, què passa? Algú es jubila, algú marxa i va a una altra comunitat autònoma o deixa el sistema educatiu. Hi ha una sèrie de documents que vosaltres confieu que teniu aquells documents perquè en algun moment aquest docent ho va compartir amb vosaltres. Què passa? Es bloqueja el compte, passa un any, s'elimina... Ui, de repente han desaparegut carpetes, han desaparegut documents. Per què? Perquè s'ha eliminat a l'usuari. Llavors, què podeu fer? El que podeu fer és revisar tots els documents dels usuaris que hagin marxat. Quan algú es jubila, algú marxa, ostres, Pepe marxa, Pepe ha generat contingut molt interessant. Anem a veure que els documents i carpetes que té el Pepe, a veure quals són realment útils pel centre. Val? Això ho podeu mirar de manera molt fàcil dintre del Drive. Aquí li doneu a opcions avançades i poseu propietari una persona específica. Vale? En aquest cas, el docent que ha marxat. Vale? Poseu i veureu tota la llista de documents i carpetes d'aquest usuari. Podeu repassar-les i dir, ostres, aquest document, aquesta carpeta, aquests materials són molt interessants, feu una còpia. Perquè quan s'elimini, la còpia ja passa a ser propietat vostra i quan s'elimini l'usuari no perdeu els documents. Val? Aquesta és una cosa que heu de tenir en compte. Això ho diem perquè començarem una neteja gradual d'usuaris que fa temps que han sortit del sistema. Val? Però que teòricament no hauria d'haver una afectació molt gran, perquè, a veure, una persona que ha marxat fa 10 anys del sistema o 5 anys, què informació pot tenir que un centre educatiu... Val? Alguna cosa pot haver, però és més difícil, no? Però bueno, comenceu a mirar la gent que ha marxat a veure quin contingut pot haver. Vale? Bueno, que m'enrotllo una mica. Anem a la part de nodes, molt ràpidament. Ja hem migrat gairebé el 40% dels centres educatius
estem molt contents perquè ha hagut molt pocs problemes, molt poc soroll, pocs missatges de queixa, vale? Però encara queden el 60% de centres per migrar. Vale? Recordeu que teniu aquest curs per fer-ho. És molt fàcil, molt senzill. Vale? Us toca ajustar 4 cosetes i tenir una documentació molt extensa on està ben explicat. De totes maneres, teniu fins diumenge per apuntar-vos en els cursos d'administració de nodes i d'actualització de nodes. Si sou administradors amb experiència, ja heu treballat amb nodes, us apunteu a aquest, el d'actualització de l'administració de nodes. Que no, que sou totalment novells i no teniu ni idea de nodes, us heu d'apuntar en aquest, val? Administració de nodes a seques. Val? Molt bé, doncs molt bé, ara li passem la pilota al Rafa. Endavant. Gràcies, Xavi. Doncs 3 temes. El primer el tenim aquí en pantalla, Workspace de centres. La majoria de centres teniu Workspace de centre, l'eina de Google que facilita centres amb el vostre domini tenir tot l'ecosistema de Google. Llavors, dintre d'aquest Workspace for Education, doncs, hi ha una sèrie de requisits i un dels requisits és que les institucions han de tenir un lloc web actiu i relacionat amb el seu centre educatiu. Llavors, tot va bé, però ens hem trobat molt poquets casos, però en algun cas que Google ha denegat aquest servei quan el centre, evidentment, compleix amb totes les característiques. Per què l'ha denegat? Doncs anem a intentar que tots revisem una cosa i així posteriorment ens evitarem problemes. La qüestió és que hem d'actualitzar la fitxa de centre. La fitxa de centre l'ha d'actualitzar el director. Per accedir a la fitxa de centre heu d'anar a través de la intranet, del portal de centre. Allà, com veieu a la pantalla, hi ha dintre d'inicis, gestió de centres, també a dades, està la fitxa de centre i hi ha un enllaç on el director del centre pot accedir a aquesta fitxa. I què hi ha a la fitxa de centre? Doncs a la fitxa de centre hi ha aquesta informació, com per exemple l'escola Sant Roc, posa l'adreça, el telèfon. La majoria de coses no les podeu tocar, el director no pot accedir, no pot modificar la majoria de les coses, però sí que pot modificar 2 camps que heu de revisar i veure si són correctes. El correu electrònic serà correcte, normalment, que ha de ser el correu de centre, aquest que teniu aquí, aboc amb els 8 dígits @xtec.cat, deixeu aquest, i sobretot el que és més important és la URL pàgina web del centre. I llavors, si teniu una URL que Google considera que és un site o és una URL que per lo que sigui és antiga i no heu actualitzat la URL aquí a la fitxa del centre, Google, pensem, no estem molt segurs, però pensem que mira aquesta informació, ara us diré on, i denega el Workspace, de tal manera que denega i després pot arribar a eliminar. Tenim poquets casos, ja estem en tràmits per solucionar-los. Avui crec que hem solucionat un parell de casos, però no ens agrada que vosaltres que feu servir el Workspace us deneguin aquest compte si compliu les condicions. Llavors, què heu de fer? Doncs heu d'actualitzar aquesta URL, simplement mirar si és correcta o no i posar en aquest cas seria escola-sanroc.cat o a l'agoraxtec.cat, aquí ha faltat una C, agoraxtec.cat, escola Sant Roc. I llavors Google mira que és tot correcte i endavant. Ja que esteu aquí, doncs podeu afegir una fotografia exterior. La majoria de vosaltres no la teniu, però ja queda bastant bé afegir una fotografia exterior del centre i la de la dreta seria una fotografia interior del centre. Això depèn de vosaltres, però la d'exterior quedarà molt bé. Aquesta informació manualment es traspassa al Ministeri d'Educació i Formació Professional i Deportes. Llavors hi ha una web, que aquí està l'enllaç en el moment que tingueu la presentació disponible podreu accedir. Aquí no n'heu de fer res, simplement podeu consultar com està la vostra informació, si voleu, però no podeu accedir a modificar aquesta informació.
Aquí podem buscar totes les comunitats autònomes, llavors ens anem a Catalunya i, per exemple, en aquest cas de l'Escola Sant Roc, doncs la pàgina web del centre està correcta. És possible que no estigui correcte aquí si hi ha la fitxa del centre. Llavors, us recomano que feu una incidència a Atom per dir que el Ministeri d'Educació no té la informació bé i ja ho actualitzarem perquè aquesta informació és manual. És a dir, l'encàrrec que us faig i que heu de transmetre al vostre director o directora de centre és accedir a la fitxa de centre, comprovar aquesta URL de la web de centre si és la correcta o no i, si cal, modificar aquesta URL. Us he posat un enllaç dels serveis educatius del Vallès Occidental, que ho tenen, del Occidental 3, que ho tenen molt ben explicat per si necessiteu més informació. Moodle i Classroom, entorns virtuals d'aprenentatge que feu servir a les aules. Us explico unes novetats de Moodle i també unes consideracions sobre Classroom. Ja tenim Moodle 4.4, cadascuna de les versions de Moodle incorpora unes novetats. Si accediu a més informació veureu totes les novetats dintre de la pàgina oficial de Moodle, però us he posat 3 per destacar. La primera és que l'aspecte és molt més refinat, és molt més accessible, amb colors, accessibilitat ha millorat molt. Hi ha un nou tipus de preguntes. Si aneu a fer un qüestionari dintre del banc de preguntes, hi ha una nova pregunta que és tipus de pregunta d'ordenació, que és per ordenar preguntes, i les icones de totes les activitats i recursos s'han actualitzat amb aquest disseny que veieu aquí i que si feu servir Moodle segur que ja heu vist. Per un altre costat, s'ha afegit un connector senzill, però que dona molta visibilitat i un disseny maco als vostres cursos, que és aquest Components for Learning, on es basa en 4 components. L'explico un momentet. Dintre de l'editor de text teniu una icona, com aquesta que parece una peça de Tente, dels antics, i llavors, si cliqueu, doncs va a parar amb aquests components per l'aprenentatge, on hi ha diferents capses per afegir dintre d'un quadre de text. És molt fàcil de comprovar. Si teniu Moodle, accedeu al Moodle i cliqueu aquest botó. Us poso 5 exemples d'utilització. Per exemple, quan marques a requadres correcte i incorrecte, doncs t'afegeix aquests 2 rectangles de color verd i vermell i allà, en comptes del lorem ipsum, poseu la informació que vulgueu. És a dir, directament el connector ja posa el disseny. Citació, doncs apareix tot això i l'únic que heu de canviar és el text, igual amb atenció, consell, i, per exemple, si feu una activitat que és necessari un temps determinat, un temps estimat, doncs també hi ha un botonet per posar-li el temps i queda d'aquesta manera, amb aquest disseny i alineat a la dreta. Per un altre costat, el tenim instal·lat, el que passa que encara no és accessible perquè l'hem traduït també, un nou tema, que és aquest d'aquí, el Boss Union, i és un tema que també l'hem traduït, tenia més de 1.200 o 1.300 paraules o paràmetres per traduir, l'hem traduït al català, i llavors, properament el posarem en marxa. El que passa que hi ha moltes coses de configuració, molts paràmetres, i volem saber exactament quins paràmetres són els adients pels centres. I, per últim, relacionat amb Moodle, us volia dir, tot i que la majoria ja ho sabeu, que hi ha un fòrum, que ja està a Moodle, ja està a Nodes, que funcionen molt i molt bé per qualsevol dubte que tingueu relacionat amb l'administració, la docència, dintre de Moodle, dintre d'una aula, dintre de restauració. Aquí la Mònica i el Toni, que estan darrere d'aquest fòrum de dubtes, resoldrà en molt poc temps qualsevol dubte que tingueu i si voleu aprendre també podeu passar per aquí, al del costat de Nodes.
I per últim, model 2.5.4, estem al 4.4, doncs el model 4.5, que és una LTS, que són software de llarg manteniment, doncs suposo que podrem instal·lar-lo aquest any i llavors amb 4.5 ens quedarem durant un temps per qüestions de seguretat. Em convé passar amb aquesta versió quan sigui el moment. Ja us informarem. Canviant d'entorn virtual d'aprenentatge, ara anem a Classroom i ens han arribat moltes incidències a través d'Atom, a través de NUS, de com fer una còpia d'un Classroom. Per exemple, un docent que està en una escola 1 petita se'n va a una escola 2 més gran, canvia d'escola, llavors canvia el domini del centre, té un nou correu, té un nou Classroom i vol reutilitzar aquell curs de l'escola 1 dintre de l'escola 2. El que explicaré ara fa que es copiïn seccions, tasques, rúbriques, carpetes, és a dir, la informació, però no es copiaran ni els alumnes, ni les qualificacions, ni els comentaris, és a dir, no es copiarà la informació d'aquest any d'alumnes i docents. Llavors, què hem de fer? El que ha de fer el docent, ell sol, és, primer de tot, accedir al seu Classroom amb el compte de l'escola 1. Una vegada estigui allà, ha d'anar a professors i afegir-se ell al segon usuari de l'escola 2. És a dir, estem dintre de l'escola 1 i llavors afegeix el correu electrònic de l'escola 2 i el convida com a professor, el que es diu un coprofessor. Llavors, ara aquell Classroom que està a l'escola 1 té dos profes, el profe de l'escola 1 i el profe de l'escola 2. I a continuació, el docent ha d'anar a l'escola 2 amb el correu de l'escola 2, accedir al Classroom i acceptar la invitació, que li arribarà per correu electrònic, veurà el curs i el que ha d'anar a fer és fer-se una còpia. Al moment que es faci una còpia, aquell Classroom, aquell curs del Classroom, el tindrà a l'escola 2 i ja podrà fer-lo servir amb els seus alumnes. Aquesta és la idea. Panells digitals, panells. El 13 de juny del 25, just abans de l'estiu, hi ha una nota de premsa on es deia que es restringiran progressivament les pissarres digitals interactives i les tauletes digitals en aquesta etapa. Ara mateix està en procés d'organització tot això i l'única informació que us podem donar és que està en procés, no n'heu de fer res, simplement esperar instruccions oficials o a través de la subxarxa que us puguem donar a partir d'aquest moment. Sobre les actualitzacions, és un tema que s'està endarrerint molt, que jo l'any passat ja vaig parlar i la situació us la vull explicar de primera vegada com estem. Cada centre té una versió diferent, no és que hi hagin tantes versions com centres, però des del moment que es van començar a posar els panells fa més d'un any, que amb les primeres versions, a mesura que s'han anat posant les diferents versions. Llavors, quan pregunteu algun dubte, és molt interessant que ens poseu la versió per veure on estem. No s'han d'actualitzar els panells localment. L'actualització no s'han d'actualitzar perquè l'actualització es farà de manera remota i ara mateix us explicaré que estem organitzant tot això. L'actualització, algunes actualitzacions d'alguns panells s'han fet amb l'última versió perquè el panell ha deixat de funcionar. Per exemple, s'ha trencat, s'ha espatllat, ha deixat de funcionar, llavors quan es posa el nou firmware, el nou sistema operatiu, doncs es posa l'últim que tenim que sigui estable. Llavors, sobre les actualitzacions es va fer una prova pilot just abans de l'estiu i amb aquesta prova pilot es van detectar dos problemes a cadascuna de les versions dels panells, del Newline i de Cinetec, i llavors aquests problemes ja s'han solucionat i ara estem intentant concretar la planificació per desplegar totes aquestes versions a tot el territori, com diu l'últim punt.
les versions que tenim actualment, que no vol dir les que despleguem, perquè potser hi ha algun detall més, són la 2.2.74 en el cas de Newsline i la Cinetec, la 2025-0730, que significa 30 de juliol del 2025. Aquestes, sobretot, el que fan aquestes versions és no hi ha molta millora de funcionalitat, sobretot el que fa és arreglar molts bugs, molts errors que tenien de diferents tipus. Respecte a la informació dels panells, sobretot si sou coordinadors digitals nous, hi ha una pàgina, aquesta que teniu aquí, dintre de la web de Digital, on podeu trobar tota la informació de panells, videotutorials, documentació. És important les bones pràctiques, que li feu una lectura a allò que posa, a les bones pràctiques i a les preguntes freqüents, perquè és possible que us trobeu amb algun d'aquests dubtes, i hi ha informació sobre instal·lació i incidències. I també teniu un apartat relacionat amb Radix, que és aquell aplicatiu de gestió dels panells, on teniu a la web tota la informació de què és, com funciona i com accedir. I, per últim, alguns docents s'han preguntat moltes vegades com connectar l'ordinador al panell. En principi, la recomanació del panell és que estigui connectat per cable a la xarxa del centre. Alguns centres que teniu sobretot panells de rodes, doncs el teniu connectat inalàmbricament. Però és important, si és possible, connectar-lo per cable. I la segona cosa és que els ordinadors docents, a l'hora d'impartir docència, doncs és possible connectar-los sense fils, és a dir, a través de webcast. Per fer-ho, necessiteu dintre de l'ordinador posar o Newlinecast Plus, que és el programari de Newline, o VitelloShare, que és el de Cinetec. Aquest programari està al Company Portal i el podeu descarregar. Qualsevol dubte que tingueu relacionat amb això, podeu passar per la xarxa NUS i allà us donarem solució i provarem també aquí al laboratori les coses que ens pregunteu. Tot teu, Xavi. Molt bé, Rafa. Em toca la part més interessant. Sí, home, i la part xula la faig jo. Vinga. No, que jo he fet dels ordinadors també, compte que... Molt bé, molt bé. Vale, doncs anem a la part de intel·ligència artificial. És un tema que, com hem comentat, serà algo que tindrà molt impacte en educació i ja comencem a treballar-ho. Tenim dos temes, anem per feina. La primera és que publicarem durant aquest primer trimestre un document de competència digital docent en intel·ligència artificial, que us servirà per saber què és el que necessiteu saber i saber fer per ser competents en intel·ligència artificial en educació, en l'àmbit educatiu. Aquest document va ser impulsat per el Jordi Cererols, un reconeixement des d'aquí, i això té 4 dimensions, 3 nivells, està molt basat en el document de la UNESCO, però hem afegit moltes coses d'altres documents i de collita pròpia i esperem que sigui útil. Ja en la propera subxarxa ja us donarem més informació. I ara volem explicar-vos, volem compartir-vos una experiència d'intel·ligència artificial que ens va semblar molt interessant per una persona ja coneguda, que és bastant conegut a nivell de la xarxa, NUS participa molt i altres foros, el Juanjo de Aro, i us deixem amb el Juanjo i l'experiència de Vibe Coding educatiu. Un segon, ara posem a la brisa. Juanjo és un referent, un docent referent en els temes d'intel·ligència artificial. El seguim molt en el seu blog Bilateria i ja fa temps ens va sorprendre amb tota una sèrie de GPTs personalitzats per fer situacions d'aprenentatge, prompts, i ara darrerament ha publicat un projecte amb un grup de docents que ens ha semblat molt interessant. Què és això del Vibe Coding? A veure, el terme
Vibe Coding és molt nou, és del febrer d'aquest any. Va ser un enginyer que havia treballat sembla que a Tesla o OpenAI, també, doncs que ho va definir, no? Però ja es feia abans. És programar, fer programes amb llenguatge natural. O sigui, un li diu a la intel·ligència artificial, vull fer un programa doncs, que faci canvis d'unitats de temperatura. I la intel·ligència artificial diu, molt bé, doncs ho faig. I al cap d'una estona tens un programa que li poses graus centígrads i es transforma en graus Fahrenheit, per exemple. Un docent, pel que he entès, no necessita saber res de programació perquè és llenguatge natural. Sí, de fet, jo sí tinc coneixements de Python, de JavaScript, però no els faig servir. Mai. Si alguna cosa no va bé, doncs li dius, això no va bé, m'ho has de canviar. Però no li has de dir, doncs, aquesta funció, aquesta instrucció, no, això no cal i realment no és necessari. O sigui, només donant instruccions i després refinant, perquè així sí que és molt important. O sigui, no es tracta només de dir-li fes-me aquesta cosa, sinó que després, doncs, ara modificació, ara afegeix una altra cosa, treu això i al final, doncs, bueno, amb paciència sí, s'obté un bon resultat. Okay. I en concret, el Vibe Coding educatiu, que és el projecte aquest que heu muntat, en què consisteix? Ara mateix hi ha 1.000 persones, 1.000 professors, professores d'aquí, de totes parts, també de Sud-amèrica. I llavors, pel que he estat mirant del projecte, el que heu fet és, entre altres coses, posar un repositori, no? Ficar un repositori, el podem compartir. Sí. Un repositori on totes les aplicacions que vosaltres aneu fent les compartiu aquí amb la resta de la comunitat, no? Sí. Aquest repositori ara té 171, ahir tenia 169, o sigui, contínuament es van afegint aplicacions noves. Doncs tot el que en el grup, que ara ja he dit abans que eren uns 1.000, doncs tot el que va fent alguna cosa que pensa que pot ser d'utilitat pels altres, doncs ho posa aquí. I aquest repositori, doncs, com que hi ha moltes coses, ja passa. Ens pots mostrar alguna activitat o alguna aplicació d'aquestes? Sí. Una molt senzilla. Per exemple, aquest és d'Ernesto Boixader, de València. Ara es veu, no? Ha fet una aplicació de grups sanguinis i, va dient, paciente 1, grup sanguini, B positiu. Qui li pot donar sang? Doncs li pot donar sang el B positiu, B negatiu, O positiu. Molt bé, i així va fent, no? Aquesta és molt senzilla i seria del tipus que faria una persona que està començant. Aquest es diu escriptor digital. María Teresa González, Juanjo de Ari i Pablo Guiza. Té moltes possibilitats i és per treballar a classe. Té moltíssimes utilitats. Temporitzador. És similar a dels panells digitals, però ho pots aplicar si en el panell no et falta alguna d'aquestes aplicacions, doncs aquí et pots construir totes aquestes aplicacions. Està molt bé. I va ser feta en col·laboració amb nosaltres tres. Connexió en directe. Connexió en directe. Jo aquesta ja la faig servir, aquesta, perquè, per exemple, i va molt bé, per exemple, el Mentimeter, que és una de les aplicacions molt populars, tu aquí pràcticament gran part de les funcionalitats ja les tens cobertes amb aquesta aplicació. Sí, és que li vaig dir a la intel·ligència artificial, vull fer una aplicació com Mentimeter. El millor és que no té les limitacions que tenen les versions. Clar, sí. Les versions de pagament. Per exemple, a veure, un moment. Sí, podem fer aquest exemple, Juanjo, si vols, de projectar i poses una pregunta i jo la capturo i voto i aquí, per exemple, el que vulguis, sí. Pugui fer a classe. Quin és el teu color preferit, no? Sí. Vale. Es poden afegir opcions.
Bueno, com a exemple ja val. Una cosa molt important és preparar la sessió. O sigui, tot això no ho hem de fer en directe. Si jo, quan ja he fet les preguntes o el que sigui, li dono a preparar sessió, em dona una adreça, aquesta adreça me la guardo i quan vagi on vagi la enganxo al navegador i em surt exactament el mateix que acabo de posar ara. Vale, ja està. Llavors jo ara, per exemple, agafo aquest codi QR. Sí. Ara estic amb el meu mòbil. Ara ho faré jo també. Vale. I em surt aquí quin és el teu color preferit. Vaig a votar, doncs el verd, per exemple. Ja surt. Val? Vale. Jo trobo que fer això sense picar una línia de codi és bastant al·lucinant. I que això pot obrir moltes portes als docents, no? Perquè moltes vegades tenim docents molt creatius i amb moltes idees, però, clar, tenen el hàndicap de que no són informàtics, de que no tenen coneixements de programació. De seguida, quan tu intentes programar alguna cosa una mica complexa, ja has de tenir un cert nivell i llavors amb això del byte coding s'obre una porta aquí enorme. Sí, sí. Llavors, jo normalment començo en Gemini i quan ja tinc el disseny més o menys ho passo a ChatGPT. Li copio el codi i continuo ell. Però depèn. També quan un està treballant així, de vegades la intel·ligència que estàs utilitzant no ho fa bé, llavors has d'anar a un altre i dir-li, a veure, com podríem arreglar això? I l'altre et diu, doncs es podria fer això. Llavors li dius a la primera i la primera ho fa. Hi ha molta gent que comença, no em surt això, com es fa? Bueno, doncs pregunta-li a la IA com es fa. Com puc fer que es deixin les preguntes que han respondre els alumnes? Fas un qüestionari i vols tenir tu les respostes de cada alumne. Doncs, bueno, li has de demanar la intel·ligència artificial. Una altra aplicació que estic molt satisfet és el Qplay, que és una versió lliure del... És una versió lliure del... El Kahoot? Del Kahoot, sí. No té limitacions de participants, tampoc té limitacions de la longitud, per exemple, de les respostes. I després l'he incorporat també que es puguin posar fórmules matemàtiques per als professors de matemàtiques, que el Kahoot el tenim complicat. I després hi ha hi ha un editor. Podem fer les preguntes amb intel·ligència artificial i després amb un editor les acabem d'afinar, no? Això seria el generador de prompts. Li dius el curs, el tema, el nombre de preguntes, el tipus de preguntes i el que fa és generar un prompt. I aquest prompt s'enganxa a una intel·ligència artificial. La resposta es posa aquí, en aquest espai de la dreta, i ja tenim el qüestionari fet. Podríem fer una prova ràpida, per exemple? Sí. Un qüestionari sobre, no sé, el que vulguis, Revolució Francesa, per exemple. Vale. Per exemple, primer de batxillerat. Anem a posar 5 preguntes, que anirà més ràpid. I instruccions addicionals. Vull que tractis exactament aquest tema. Ara ho deixarem tot en blanc, però es pot fer. Ens fa el prompt. I ara això? I ara l'he obert al ChatGPT. I ara què fa el ChatGPT aquí? Què fa amb aquesta informació? Seguint les instruccions, ha fet les preguntes, ja estan. Copia el codi, torno aquí, l'enganxo i aquí tinc la vista prèvia. Molt bé. Quina taula de programació de la francesa? Et diu la correcta, s'ha de desar i ja es pot obrir... Aquest no és de... No, això és l'editor. Vale. L'hem d'obrir aquí. Aquí. Vale. No, aquí. Carrega Qplay. Carrega.
Bueno, supos jugar? Sí, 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 sí. Ah, bueno, em diu que he de posar el nom. Vale. Xavi, a jugar. Vale. Mira, ja veus que ha entrat el Xavi, vale? I llavors a mi em surt tipus Kahoot i em fa la Sí. pregunta i jo vaig contestant. Vale, pues, de quina data marca la Revolució Francesa? Vale, pues, hòstia, crec que és el juliol, no? Aquesta? Mostra la correcta, Vale? cosa que al Kahoot no hi és. Aquí a l'esquerra ens diu qui ha votat i qui no, Vale. i veure puntuacions. Ah, molt bé, Va molt bé. per Vale, perfecte. bueno, més ràpid són més punts. Sí, sí, una mica de gamificació perquè els alumnes es motivin i tal. Vale, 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 pues fenomenal. Bàsicament, Juanjo, sense cap línia de codi, sense programar, has fet dues de les aplicacions més populars i més utilitzades pels docents, que són el Mentimeter i el Kahoot. Sí, Val? és que això ho tenia com una cosa... Un objectiu, no? T'havies marcat un objectiu. Són molt bons exemples per veure que podem realment programar el que vulguem o podem dissenyar el que vulguem amb aquest nou paradigma, el vibe coding. Bàsicament és això. Qualsevol docent amb una mica d'interès i amb la intel·ligència artificial pot generar l'aplicació educativa que necessiti. Això és brutal. Sí, de fet, jo conec gent que no, els ordinadors no és el seu i estan fent coses, i tant. I tant, sí, sí. Fan qüestionaris, fan fitxes de repàs, fan... Bueno, hi ha gent que habitualment no es dedica a fer coses, a grans coses a l'ordinador. Jo diria que aquells que estiguin interessats, el grup de Bytecoding educatiu realment allí hi ha moltíssima activitat i s'aprèn molt. Jo recomanaria que tot el que tingui una mica d'interès, perquè qualsevol problema que tingui, doncs, de seguida li solucionen i bueno, és un lloc amb gent molt maca, a més, que participa molt bé. Molt bé, estupendo. Doncs deixarem l'adreça per aquí perquè es puguin connectar i res més, agrair-te moltíssim aquesta col·laboració i que continuïs fent aquestes aplicacions i aquests projectes fantàstics i volia agrair-te que ho comparteixis amb la comunitat perquè moltes vegades fem coses però no les acabem de compartir, no les acabem de mostrar als nostres companys, no? I això és una llàstima i en el teu cas això ho fas i ho fas molt bé. Bueno, moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat i bueno, espero que tot això sigui d'utilitat realment. Molt bé, doncs moltes gràcies al Juanjo. Us posem aquí, a veure, espera que he de treure primer el vídeo. Us posem aquí l'adreça, ¿vale? La presentació ja la teniu a sota del vídeo, en la pàgina web de Digital, de la xarxa, i aquí teniu l'adreça del projecte del Bytecoding educatiu. A part del repositori tenen també un grup de persones, un Telegram, tenen de tot. Val? Molt bé, doncs passem al següent tema que han fet els nostres companys de la comissió digital. Vale? Això és molt ràpid, simplement perquè tingueu com a coordinadors digitals una referència. Han parlat de la competència digital de l'alumnat. Han publicat una eina per fer una diagnosi i una programació de la competència digital de l'alumnat. També han presentat la segona temporada de Robots en Acció, que és un projecte de robòtica molt interessant, i també els nous perfils de l'INCAT que s'han redissenyat. Ara parlarem una miqueta d'això. Doncs bueno, ara li donem pas al Joan de Gràcia. Anem a veure, que el tenim per aquí. La informació del servei. Un segon.
Començarem amb un recordatori pel que fa a l'activació del doble factor d'autenticació dels comptes Google Workspace de centre. Ja vam dir l'any passat que seria necessari que els administradors de Google Workspace tinguessin la verificació en dues passes activada i configurada. En cas contrari, Google podria començar a bloquejar els comptes d'administració. Aquest procediment d'activació és senzill, ja que, per una banda, es fa des de la consola Workspace, permetent als usuaris activar la verificació en dues passes i, per una altra banda, i això afectaria només als administradors de Workspace, poden configurar l'autenticació en dues passes a través de l'adreça myaccountgoogle.com. Teniu tota la documentació recollida al portal digital. Baix teniu l'enllaç. Google ha començat a enviar correus indicant que es requerirà la verificació en dues passes per als administradors a partir d'una data concreta. A partir d'aquesta data, si el compte de Workspace no té el doble factor d'autenticació activat i els administradors tenen configurat aquest mecanisme, es bloca l'accés al Workspace. I això ja en ús hi ha hagut centres que ens ho han reportat. Us trobeu que no podeu accedir al Workspace indicant que la configuració d'inici de sessió no compleix la política de verificació en dues passes de l'organització. D'acord? Això és un missatge que envia Google als administradors de Workspace del centre. Hi ha un formulari que permet estendre la data d'aplicació de la verificació en dues passes. D'acord? Aquí teniu un enllaç i també hi ha un vídeo explicatiu. També ens heu reportat que Google us diu, escolta, vosaltres ja teniu un reseller que és Telefònica. Llavors, en cas que se us doni aquesta resposta, poseu-vos en contacte amb el vostre gestor TIC per reportar la problemàtica, el bloqueig de l'accés a Google Workspace. Continuem amb més informació i ara fa referència a aquests dos punts. Un, que és la sincronització de dades dels navegadors Google Chrome. Com ja sabeu, el navegador manté marcadors, contrasenyes, historials, extensions, etc. Diguem-ne sincronitzats en diferents dispositius, utilitzant el compte de Google. En el cas que vulgueu fer això amb els comptes Xtech, aquests no tenen habilitada aquesta característica. Per tant, no cal obrir incidència perquè això no és possible. L'altre punt que us volia donar informació fa referència a les comunicacions i el projecte XCAT Connecta. Aquest projecte és una iniciativa pública que té com a objectiu garantir la connectivitat digital de tots els equipaments públics de Catalunya a través d'una xarxa de fibra òptica de titularitat pública. Actualment s'ha començat a fer treballs de replanteig de les comunicacions de fibra òptica en alguns centres. Els gestors TIC ja n'estan informats i han passat els contactes dels centres als responsables del projecte XCAT, que envien tècnics als centres per fer el replanteig del desplegament de noves fibres que seran pròpies de la Generalitat. Si teniu algun dubte o ja en contacte amb vosaltres, podeu posar-vos en contacte amb el gestor TIC de territori. Continuem amb un altre recordatori, que és el primer accés als equips. Ens ha reportat en ús que hi ha hagut problemes a l'hora de fer el primer inici de sessió en els equips. Recordeu que aquests equips han d'estar connectats a internet, per tant, mireu que la Wi-Fi estigui configurada en el moment d'iniciar la sessió, d'acord? Els equips de professorat tenen connexió a Ethernet, per tant, si en el moment d'iniciar la sessió per Wi-Fi us falla, teniu el recurs de connectar-lo per cable. Amb el canvi d'equipament, doncs els equips docents, recordeu que s'ha de fer el restabliment de l'equip i quan es fa el restabliment de l'equip us apareix la normativa d'ús de les TIC que s'ha d'acceptar. Si no s'accepten, el procés d'enrolat de l'equip no continua i sembla que s'hagi blocat tot aquest procés. Per tant, en aquest punt, arribat el document aquest, la lectura del document de la normativa d'ús de les TIC, doncs l'accepteu i continuarà el procés d'enrolat. També pot haver-hi problemes en els comptes d'alumnat i de professorat. En el cas d'alumnat, comproveu que l'alumne us apareix a l'IDI, que es nodreix del RAL, comproveu que podeu entrar al compte myaccountmicrosoft.com i si hi ha problemes, podem restablir la contrasenya, que no sigui cas que el compte estigui blocat i llavors amb un restabliment de contrasenya d'IDI això ho solucionaria. També pel que fa al professorat, mireu que les dades de GCAT siguin correctes, d'acord? Mireu
que podeu accedir al mayacalmicrosoft.com i si tot i així no podeu iniciar sessió, obrir una incidència a Atom. També continuem amb una altra novetat i és que es té previst d'activar al portal Intune de centre la possibilitat de geolocalitzar els equips Windows d'alumnat del Pla d'Educació Digital. D'acord? Equips Windows d'alumnat del Pla d'Educació Digital. Llavors, amb aquesta activació també es desplegarà un document d'ús dels equips d'alumnat del Pla d'Educació Digital. Llavors, amb un dels punts es recull que el centre té la possibilitat de consultar la ubicació del dispositiu en cas de pèrdua, robatori, quan sigui necessari per garantir la seguretat de l'equip. Per tant, com funcionarà aquesta geolocalització quan s'activi? Doncs, a dins d'Intune, al costat de les opcions de restabliment d'equip, etc., hi ha una opció que sortirà, si el portal està en anglès sortirà Lost, si el portal està en castellà sortirà Perdidos, d'acord? I en el moment de clicar la geolocalització de l'equip en concret, això és un equip de proves, us dirà la seva ubicació exacta. Continuem també ara amb una altra novetat, i és que ja des de l'estiu el canvi de contrasenya Xtec s'haurà de fer cada 3 mesos. Per tant, haureu d'estar pendents quan rebeu el correu de notificació o de recordatori indicant que heu de canviar la contrasenya Xtec. Això es fa per donar compliment a la normativa, per tal de garantir la confidencialitat, integritat i disponibilitat de les dades. Relacionat amb això, que està també dins de l'apartat d'atenció a usuaris d'Xtec, recordeu que pel que fa a la recuperació o desbloqueig de comptes d'Xtec, ho podeu fer, si sou personal actiu, a través de Gcard. Si teniu usuari Gcard, podeu fer-ho, podeu utilitzar l'usuari aquest identificador, la direcció de centre us el pot desblocar, el compte Xtec, i la novetat és que ho podeu fer vosaltres mateixos utilitzant un certificat digital, ja sigui el DNI electrònic, un certificat de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, l'IDCAT, etc. Evidentment, també teniu el canal d'Atom obert per fer aquest desbloqueig o aquesta recuperació del compte Xtec. Si és personal que no està en actiu o sou persones jubilades, també el canal per poder fer-ho a través d'un certificat digital està obert i també ho podeu fer a través d'Atom. Si ho feu a través d'Atom, tingueu en compte que l'adreça de correu electrònic alternativa o adreça de recuperació estigui bé, perquè se us envia un correu electrònic amb un enllaç a l'adreça que vosaltres heu reportat. Continuem ara amb un tema que s'explica de forma més àmplia a les opcions de comissions digitals de centre, però aquí he volgut fer una pinzellada per sobre, i és el tema dels escriptoris específics per a l'ENCAT estàndard i lleugera. Per la l'ENCAT 2204 s'han preparat 4 personalitzacions de l'escriptori l'ENCAT, que corresponen a una personalització per infantil, una personalització de l'escriptori per primària, un escriptori que hem anomenat web i un mèdia. A la web de l'ENCAT teniu la documentació relacionada amb aquests escriptoris. Ara passaré per sobre, ja us dic, perquè a l'altra subxarxa ho explico de forma més extensa. Per començar, aquí us he posat els escriptoris estàndards de l'ENCAT, amb la distribució estàndard, la l'ENCAT 2204 estàndard, i amb la versió lleugera de l'ENCAT. Podeu veure, els escriptoris són pràcticament idèntics, hi ha poca variació. I ara us presento el que seria la novetat, que és l'escriptori o perfil d'infantil, que veieu que tant per estàndard com per lleugera s'ha procurat que l'aspecte sigui el mateix. Hi ha una barra de llançadores que dona accés a aplicacions i recursos web. Continuem amb l'escriptori de primària. Com veieu, l'estètica ha canviat lleugerament, cada perfil té la seva personalitat, però el funcionament bàsic o la filosofia de treballar amb aquest escriptori és pràcticament la mateixa.
I tot gira al voltant d'aquesta barra de llançadores que està situada a la part inferior del escriptori. Continuem amb l'escriptori web. Aquí veieu les captures de pantalla de l'escriptori web per Linkat estàndard i GeoGena. La idea d'aquest entorn d'escriptori és la de treballar amb només una eina, que és el navegador, i fent servir recursos en línia, és a dir, emulant, en certa manera, el treball amb un browser. No hi ha menú d'aplicacions perquè s'ha eliminat, perquè la idea és aquesta, treballar exclusivament amb els navegadors. Finalment, està disponible per Linkat 22.04 la versió de l'escriptori de ràdio que teníem per la de 18.04, per la versió anterior de Linkat, doncs el tenim ja disponible per Linkat 22.04. Moltes gràcies, Joan, per tot el teu coneixement i encarem la part final de la subxarxa parlant de la xarxa NUS. La xarxa NUS té actualment més de 14.500 docents. L'any passat, quan es va fer la primera subxarxa, tenia 11.000 i ara estem a 14.500. És la xarxa educativa digital més gran de Catalunya. Per tant, estem contents que estigueu tots aquí i a través de tots els temes i totes les categories i tots els grups doncs es tracta de fer comunitat i resoldre o preguntar qualsevol dubte que tingueu, qualsevol inquietud relacionada amb el que estem parlant aquí, o també hi ha temes de matèries dintre de la subxarxa. Teniu els enllaços, que estic segur que ja els sabeu, sobretot el ja.cat/nus, que és molt ràpid, i l'aplicació mòbil. Menció especial als participants destacats del curs passat, del curs 24-25. Aquestes 20 persones, segons el NUS, són les que més van participar, responent, posant likes, posant preguntes. Llavors, són aquests d'aquí. Molts d'ells són docents de centres, ens fa molta il·lusió i que estigueu aquí i és un plaer que amb el vostre temps ajudeu als vostres companys dels vostres centres o altres centres a respondre dels seus dubtes perquè estalvieu molt de temps a tothom i això és d'agrair. Per tant, un reconeixement amb aquestes persones que esteu aquí per fer aquesta xarxa cada dia més gran. Hi ha un formulari d'assistència i valoració que ja està obert a través de la pàgina web de Digital o a través d'aquesta adreça que teniu aquí. Podeu accedir ara mateix al formulari d'assistència i és molt interessant per nosaltres saber què en penseu d'aquesta subxarxa, quins temes voleu que en parlem i què en penseu de tot el que hem parlat, qualsevol idea. Si són bones, perfectes, i si no són tan bones, doncs les entomem, contestem i la següent sessió ja respondrem. I per últim, ara el Xavi m'ajudarà també amb el seu coneixement a respondre totes aquelles qüestions que heu plantejat al xat de la subxarxa. Molt bé, Rafa. Doncs estupendo. Ja estem arribant ja a la part final. Anem a veure... Hem estat contestant ja algunes. Algunes són... Ens consta que són dubtes bastant generals, així que encara que les hagin contestat, les comentarem. El tema de la subvenció ja l'ha contestat la Roser. Anem a la de l'aclariment de norma de pantalles d'infantil i de primària i també dels ordinadors de 5è. Jo ja he contestat, bàsicament, ordinadors de 5è. Els ordinadors de 5è finalment sí que es repartiran aquest curs, serà el darrer curs que es repartiran ordinadors de 5è i per un tema logístic primer es repartirà a secundària, de manera que, com us hem comentat abans, no podeu ara fer peticions, però tranquils que ja s'obrirà el procés i podreu fer-les.
conseqüentment els ordinadors arribaran més tard. Mentrestant, això cada centre ha de decidir què fa amb els ordinadors, és a dir, el que us recomanàvem, però tornem a que cada centre és autònom, us recomanàvem prioritzar 6è respecte a alumnes de 5è mentre arriben els ordinadors. Val? Aquesta és la recomanació general. I si parlem de les pantalles d'infantil, en principi s'està analitzant com aplicar les mesures, les restriccions anunciades, val? I de la millor manera possible, a veure qual és el millor encaix. I de moment no tenim més informació, us la donarem més endavant. Val? De moment les podeu fer servir com sempre. Val? La recomanació general és no utilitzar gaire els panells digitals com a emissors de continguts multimèdia. Val? O sigui, realment la queixa potser no és tant la pantalla en si, sinó abusar de continguts multimèdia a nens tan petits. No? Aquesta és una mica la recomanació general. Us donarem més informació en la propera subxarxa. Val? Més cosetes. Tenim un parell de fils també votats dels coordinadors en lluita. Una en el que bueno, aquesta la podem projectar, bueno, l'estem projectant ja, de fet, sí. On animen a no fer més de l'horari que et toca, no? Pues és una cosa òbvia i d'aquesta manera visibilitzar la quantitat de feina que tenen els coordinadors digitals. Ja sabeu que nosaltres estem d'acord amb les vostres reivindicacions generals, sobretot en el que referent a càrrega de feina. I hi ha una altra dels coordinadors en lluita on expliquen una sèrie d'accions col·lectives que volen. Ho dic perquè també volem visibilitzar això, però bueno, llegiu vosaltres el contingut ja més en detall. Després, a veure, ho torno a ordenar per vots. Cercador d'incidències a Atom. Aquest, vaig a compartir. Jo la veritat és que la part nova de l'Atom, perquè no obro gaires incidències, no està en un centre, llavors, però sí que us puc dir que segur que es pot buscar per aquí. Si cliques aquí a la consola de Remedy, on diu consola de Remedy, aquí tens una caixeta aquí on pots posar directament el número de request i a partir d'aquí doncs trobar aquella incidència. Vale? Però vaig a tornar a compartir. No volia que sortís, perquè aquí hi havia dades personals. Vale. Doncs, bueno, alguna més. Substitució d'ordinadors robats. Sí, abans, quan he parlat de que hi havia com dos ritmes en la substitució d'ordinadors, he dit els ordinadors trencats van més lents. Els ordinadors robats també, val? Perquè són ordinadors que no estan en garantia. Val? És un matís que no he dit i que... Vale. Ara no estàs compartint la pantalla, Xavi. Si volies compartir les preguntes. Sí. Vale. Okay. Perfecte. Merci. Doncs això, el cercador d'Atom, no sé si s'ha vist lo del cercador d'Atom, sí, no? Això sí, vale. Què més? Més preguntes sobre els ordinadors de 5è. Aquest d'ordinadors de 5è a les CERS ja us donarem resposta, perquè el tema de les CERS és algo molt específic que a vegades no acabem de resoldre. Us donarem una bona resposta aquí. Vale? I, bueno, doncs jo crec que la resta ja són coses més secundàries. Ja són les 7:30, podem anar tancant la sessió. Val? I bueno, doncs, que tanqui el Rafa, que ha conduït molt bé la sessió. Rafa, endavant tot teu. Doncs res, ens hem quedat sense llum aquí al Departament d'Educació. Són les 7:27, l'hora de plegar. Doncs moltíssimes gràcies a tots els coordinadors per escoltar-nos. Ara mateix són 321 persones aquí aguantant-nos, el Xavi, a mi i a la Brisa també, aguantant i aprenent la llengua de signes. I simplement desitjar-vos un molt bon curs, molt bona feina
i ens veiem d'aquí unes setmanes a la sessió 2, el 13 de novembre, amb aquesta sala. Que vagi molt bé i molt bona tarda.